Anem ara a endinçar-nos en l'Hospital General de Castelló per a conèixer la càmera hiperbàrica, l'única que s'encontra a un hospital públic a la Comunitat Valenciana i la qual complís la setmana passada 13.000 vegades que ha sigut utilitzada. Anem a veure com s'utilitza i per a què serveix. Pues estem ja amb Paco Llopis, que seria el cap d'esta càmera. Sí, el cap, el coordinador, com vulguis dir-ho. Perfecte, m'agradaria que ens explicaras una mica com funciona esta càmera i coses que m'estaves explicant també fora de càmera, que és esta història, que la tenim així des de 2001. Sí, la veritat és que portem ja més de 20 anys administrant tractaments en oxigen hiperbàric a tota la Comunitat Valenciana, perquè de fet és l'única càmera que n'hi ha en un hospital públic i l'única càmera multiplaça que n'hi ha en totes les nostres comarques. Què fem així? Així el que fem és donar oxigen a unes dosis que per a algunes malalties és l'únic tractament mèdic i per a d'altres el que fa és col·laborar en els cirurgians, en tractaments antibiòtics o en cures o en correccions quirúrgiques o ortopèdiques a diverses patologies. Me deies que aquesta càmera hiperbàrica no és sols per a una persona, sinó que ara mateix, per exemple, hi ha 5 pacients dins. Sí, en la sessió d'avui tenim 5 malalts de diferents patologies, a més d'un infermer, que és el que ajuda a col·laborar en que vagi tot bé, és donar les instruccions que ha de fer, és ficar l'oxigen, la mascareta per a tractar l'oxigen i estar al corrent de que no passi cap cosa. Sempre podem entrar i eixir per un sistema d'esclusa, tant entrar medicació com entrar un metge si n'hi ha que ajudar o si n'hi ha que treure algun malalt que estiga pitjor, treure-lo per ahí. Bueno, i una de les coses que jo crec que podem mig conèixer fora de l'hospital, que es tracta així, és aquests accidents de buceu i més ara que comença ja la temporada estival. Efectivament, sobretot la càmera hiperbàrica per a gent, per a treballadors i també aficionats que estan en un ambient pressuritzat. A tots mos ve els busos, però també tenim, així no hi ha cap tuneladora funcional en aquests moments, però si estiguem fent un túnel ferroviari o alguna cosa d'aquestes, també hi ha una part d'aquesta màquina que està en un ambient pressuritzat, o també per a embòlies gaseoses que se puguen fer per tractaments mèdics o diagnòstics o terapèutics, com pugui ser una hemodiàlisi o com pugui ser un cateterisme a nivell cardíac o a nivell cerebral. Clar, perquè a mi em venia al cap, podem dir, aquests accidents de buceu, però realment aquí es tracta moltíssimes altres patologies. Per exemple, m'estaves dient també lesions a nivell de l'os, o també me deies quan hem tingut una teràpia amb radioactivitat, una ràdio. Sí, efectivament. Així, sobretot, el que ajudem és que malalties provocades per iatrogènia, per radioteràpia, per a combatre un tumor, els teixits que hi ha al voltant poden estar molt lesionats o poden inclús necrosar-se i tindre's que extirpar, i entonces, gràcies a l'oxigen hiperbàric, podem salvar aquests teixits. Entonces, li donem molta qualitat de vida a gent que per se ja està fastidiada. O sigui que aquesta seria com un tractament crònic, podem dir?
Sí, efectivament. Així podem diferenciar el que són els tractaments de les complicacions agudes, com puga ser un accident de busseig, com puga ser un embolisme de qualsevol tipus, com puga ser una inhalació de fums, una intoxicació per monòxid de carboni, i també el que són els tractaments, diguem, programats i de malalties més cròniques, o inclús no tan cròniques les malalties, però que necessiten 10, 12, 15 sessions per a poder millorar l'estat del pacient i se puga sobre ell intervindre o fer l'actitud terapèutica que n'hi hagi que fer. I me deies, per exemple, que és l'única càmera hiperbòrica que tenim a la Comunitat Valenciana en un hospital públic, i a més estem d'aniversari perquè la setmana passada complia com 13.000 vegades que havia sigut utilitzada i en aquest moment ja són 13.010 vegades. Jo no sé com esteu vosaltres preparats, no, sinó treballant en l'Hospital General de Castelló amb aquest utensili que no tenim a la resta de la Comunitat Valenciana. No sé si teniu molt pacients també de la resta de comunitats o si venen a soles de la Comunitat Valenciana o com es treballa així. A veure, així ens venen malalts de la resta de la Comunitat Valenciana i també d'altres comunitats autònomes que o bé no tenen una cambra hiperbàrica o bé no tenen les habilitats que tenim nosaltres i que hem desenvolupat tots aquests anys. De fet, ara estem tractant a un home que ara en aquests moments que ve del departament de Gandia, a dos que venen de Vinaròs, a un altre que ve de Sagunt, però que ens han vingut gent de l'Hospital de Puerto Llanos, de Castella-La Manxa, també ens ha vingut gent de Catalunya, malgrat que allí tinguen una cambra, i d'altres llocs de tot l'estat. La veritat és que som un centre referent i cada vegada més. Un centre referent en aquest tipus de tractament crònic que tu deies que ajuden moltíssim a la gent a viure en unes condicions millors, no? Quan ja tenen com una cosa que és crònica per a ells. Efectivament. Així el que ens hem donat compte és que gràcies a l'oxigen hiperbàric estem donant una qualitat de vida que molta gent abans, per desgràcia, no la tenia. Estalviem pròtesis de caderes, estalviem pròtesis de genoll, estalviem extirpacions de bufetes urinàries per el sagnat que provoquen i al final la gent que ha d'anar en una bosseta recollint l'orina, i la veritat és que així tots han partit d'altres, els metges que han passat per així han partit d'altres especialitats o tipus de feina i ens han quedat en part perquè ens agrada i perquè ens donem compte que fem una tasca, una feina que no se fa en altres llocs. I me deies també que heu col·laborat amb Salvament Marítim en alguna ocasió. Sí, anem a veure, ara farà 10 anys i de fet Salvament Marítim vol fer una espècie d'acte en què van anar a traure el petroli, que hi havia un petroler que està a mitjan camí entre Vinaròs i Columbretes, enfonsat durant la Guerra Civil. És un treball que se fa el que se diu busseig a saturació, a més de 100 metres de fondària, en un sistema molt complex. És l'única unitat de busseig a saturació que n'hi ha a tota Espanya i diguem que el suport mèdic i tots els protocols que hi havia que gastar en cas de que hi hagués un accident es va supervisar nosaltres i es vam estar controlant nosaltres. Això és la cambra per dins. Bàsicament el que fem és tancar les portes, aquesta porta, que pesa pràcticament una tonellada, igual que l'altra, perquè l'aire a pressió fa moltíssima força, s'augmenta la pressió ambiental entrant més aire que entra per aquests conductes que traient-lo, sempre hi ha una renovació d'aire i una vegada s'arriba a la pressió de treball, el que fa és als pacients connectar-los a un sistema que s'administra oxigen. L'oxigen entra per així i s'aneix fora de la cambra per aquests tubs.
perquè no pot haver oxigen, més oxigen dins de la cambra perquè pot haver un risc d'explosió. Però això ho tenim molt ben controlat, està tot medit en sensors. Si pel que fora hi ha alguna fuga en alguna mascareta d'estes, els sensors ens diuen que hi ha un excés d'oxigen, doncs se talla l'administració d'oxigen i se ventila més ràpidament la cambra. Cabrien així 8 i 4, 12 persones. Normalment fiquem entre 5 i 8 persones, més un metge o un infermer. Si haguera d'entrar alguna persona de fora, per exemple un metge per ajudar a l'infermer, sempre entraria a esta cambra més xicoteta que hi ha, que funcionaria com una esclusa. Això quedaria tancat i quan s'igualaren les pressions, la porta s'obri. Mireu que la porta no porta cap forrellat ni porta cap sistema, l'únic que la tanca és l'aire a pressió. I no res, tenim així preses d'electricitat de corrent contínua per a tot tipus de monitors. Així es pot donar el mateix tractament que se puga donar en un box de cures intensives, en bombes de perfusió, en monitors, en respiradors i en el que calga. I també estem escoltant música. Jo crec que això és per fer una mica més agradable l'estància, veritat? Sí, sempre ajuda i a més com així la gent entra i pot llegir, pot en un llapis fer sudokus, fan encreuats. Per les primeres sessions sempre estan una miqueta com a veure què passa, però una vegada porten 2 o 3 sessions se troben més confortables, tots tindran alguna cosa per llegir i així el temps se fa més ràpid. Estem al voltant, les sessions habituals són d'1 hora i mitja, hora i 3/4, entre el temps que s'està, l'arribada a la pressió i després la despressurització. Ara bé, hi ha taules de busseig que són 6-7 hores de tractament i ahir el que fem són els sanitaris anar canviant-nos per no estar totes les hores així dins. I ells, quan venen així, te fan arribar a tu que després ha sigut una mica més agradable del que ells pensaven, perquè els sanitaris també esteu així ajudant-los, esteu fent una mica, podem dir, més llevadera aquest tractament? N'hi ha gent per a tot, però la immensa majoria es mostren molt agraïts. Alguns tenen algun reparo al principi perquè al cap i a la fi és un lloc que està tancat, però és com un microbús, tampoc és excessivament xicotet, però se donen compte i sobretot troben una millora que diuen... És una millora molt... En els tractaments crònics, els tractaments aguts a vegades és entre viure o no viure, però en els tractaments crònics se donen compte que poquet a poquet van trobant-se millor. Hi ha gent que té problemes als ossos, un bon dia se dona compte que les muletes, les crosses les porta a l'esquena i no està gastant-les, i poquet a poquet se donen compte que van millorant. I així tenim un timbre que suposa que és per si necessiteu alguna cosa des de dins, veritat? Això és un sistema. Així tenim un interfono, però això, per exemple, això és un telèfon que si heu vist pel·lícules de submarinos, és el típic telèfon, que és un telèfon que no necessita llum elèctrica ni res, simplement així es carrega i podem comunicar-nos, hi haguera un tall de llum o qualsevol cosa en la gent de fora. Encara que també tenim un còdic de senyals, hi ha unes finestretes en les quals sempre podem veure-nos, hi ha càmeres que ocupen tot el cilindre per registrar tot el que passa i anem a veure. És una cambra que encara que estigui aquí 20 anys rep totes les revisions que hi ha que fer, està homologada per indústria, està homologada per sanitat i anem a veure. És un instrument de treball segur per a tots, tant per als treballadors com per als pacients que es cal el tractament. Una mica el missatge a la gent que s'està veient ara mateix és que a l'Hospital General de Castelló es fan un munt de coses que de vegades es desconeixen i que vosaltres esteu preparats per a tractar-les i per a fer també més llevader tot el que porta a un tractament crònic, que és el missatge una mica, no? Anem a veure, això té una indicació que té... Si la indicació és afegir al que porta o com a única indicació l'oxigen hiperbàric, així estem. I la veritat, el que fa gran i el que fa efectiu ja no és sols que estigui a la instal·lació esta, és on està.
Està en un hospital de tercer nivell, amb multitud de servicis de referència per a totes les comarques de Castelló, inclús del nord de València, i nosaltres es proporciona malalts. Si alguna persona acaba de ser, per exemple, pues el mèdic li acaba de dir que té que fer aquest tipus de tractament, pues que no tinga por tampoc, no? A l'hora de vindre per primera vegada, perquè vosaltres esteu així per ajudar-les i també per fer pues, això una mica més llevadera aquesta hora i mitja, hora i 3/4 que estan així. Efectivament. La veritat és que el fet d'estar estos anys, de veure que encara veig gent de quan en quan que es passa potser per vindre a l'especialista i baixa fins al sòtano a saludar-nos i a dir-nos que va estar molt bé així i que això, i sobretot també cartes d'agraïment, de tallers que hi ha penjats per ahí, com peixets de ceràmica i coses d'estes, pues és el que fa moltes vegades que vagis treballant i aquestes coses pues, te facin il·lusió, però la veritat és que la gent, majorment, hi ha gent per a tot, es troba molt ben tractada i es troba molt acollida quan ve així.